Ciutadans Reus segueix la via de la Fiscalia per denunciar el presumpte cas de corrupció a la formació taronja. Després de denunciar-ho aquest dilluns en roda de premsa, Juan Carlos Sánchez judicialitza aquest procés. El president de la Generalitat, Quim Torra, ha visitat aquest matí el Port de Tarragona, una infraestructura que ha definit com un dels motors del país. Durant la visita ha reivindicat la necessitat del corredor del Mediterrani. Càndid Ballar, César Carballeira i Marc Julià aniran a la selecció espanyola d'hoquei patins. Altres jugadors del Reus Deportiu Miró disputaran a la Copa de les Nacions. Maria Lluïsa Amorós torna a les llibreries amb una nova novel·la, Berenar sota les moreres. La realitat i la ficció s'uneixen en aquesta nova obra que s'ha presentat públicament a la Biblioteca Central Xavier Amorós. Benvinguts al Notícies. Nou episodi de la crisi oberta als ciutadans a Reus. Després que el partit hagi decapitat la formació a 2 mesos de les eleccions municipals i que s'hagi imposat una junta gestora, Juan Carlos Sánchez, l'encara portaveu de la formació a l'Ajuntament de Reus, ha decidit acudir a la Fiscalia. Allà ha portat la documentació necessària perquè s'investigui un presumpte cas de corrupció que esquitxa a un càrrec públic del seu partit. De fet, aquesta denúncia, feta a nivell intern fa 2 setmanes, li hauria comportat que l'apartessin de les municipals del 26 de maig. Juan Carlos Sánchez, el portaveu de Ciutadans a Reus, ha portat a la Fiscalia el presumpte cas de corrupció que el seu partit no ha volgut investigar. Sánchez ha estat apartat de la candidatura de cara a les eleccions del pròxim mes de maig per haver posat en coneixement de la direcció del partit un presumpte cas d'irregularitats d'un càrrec públic de la formació. De moment, no ha volgut fer públic de qui es tracta. Segons va explicar ell mateix en roda de premsa, aquesta comunicació amb la direcció de Ciutadans li ha suposat que el partit, diu literalment ell mateix, li hagi tallat el cap. Ara faltarà veure si Fiscalia veu indicis de delicte i si obre una investigació per esclarir els fets. Sigui com sigui, el partit a Reus a hores d'ara continua decapitat i amb una junta gestora, imposada des de Barcelona, que haurà de presentar una llista de cara al 26M. Ahir els explicàvem que Raquel Tamar, assessora del partit, és una de les més ben posicionades per encapçalar la candidatura, però fonts de la formació asseguren que hi ha d'altres opcions disponibles. Les llistes per les municipals s'han de presentar abans de mitjans d'abril. El president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, acompanyat del conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha visitat aquest matí les instal·lacions del Port de Tarragona, una infraestructura portuària que, segons Torra, s'ha convertit en un dels principals motors econòmics de Catalunya. El Port de Tarragona ha acollit la visita del president de la Generalitat de Catalunya i del conseller de Territori i Sostenibilitat, els quals han estat acompanyats en tot moment pel president del Port i el delegat territorial del Govern a Tarragona. Un acte en què Torra ha destacat la importància que té el Port del Sud de Catalunya per a l'economia del país. És un dels principals motors econòmics del país, no només del sud del país, sinó del país sencer. El Port de Barcelona i el Port de Tarragona representen un percentatge importantíssim del PIB català. Si al Port de Tarragona li van bé les coses, a Catalunya li aniran bé les coses. Una visita en què Torra ha reivindicat l'existència del corredor del Mediterrani, un eix viari sobre el qual el president de la Generalitat ha criticat la mala gestió de l'estat espanyol, assegurant que el Port de Tarragona ha fet els deures i que, per tant, també ho ha de fer l'estat. El Port de Tarragona ja té fet els accessos al corredor mediterrani. El que no hi és el corredor mediterrani. I, per tant, necessitem que aquest corredor mediterrani es compleixin els terminis i es tirin endavant. Perquè si el port fa la feina, però després resulta que l'Estat no fa la part que li correspon, doncs ens trobarem que aquesta ambició, aquestes perspectives de creixement tan importants que té Tarragona i que, en definitiva, són importants pel país, doncs quedin encallades. Per la seva banda, el conseller Damià Calvet ha destacat la gran ambició del Port de Tarragona, un creixement que, segons Calvet, es fa evident en projectes com el del recent passeig marítim del Miracle, connectant així el port amb la ciutat. Els esdeveniments polítics viscuts arran del procés han fet créixer tant la publicació de llibres de temàtica política com l'interès dels lectors per aquests llibres. És per això que també ocupen més espais a les llibreries i es troben en llocs més privilegiats. També ho corroboren els autors dels llibres, que són conscients de l'explosió cultural que ha generat la situació política dels últims temps. L'impuls que ha rebut el procés durant el darrer any i mig o dos, els fets de l'1 d'octubre i l'actual situació dels presos polítics han provocat un creixement exponencial de nous llibres amb temàtica política.
que abans llibres de política sortien 2 al mes i ara estan sortint 10, i d'aquests 10, 7 parlen del procés, i per tant, potser estic exagerant, no? Però ja m'entens. I per tant, necessita més espai, més visibilitat. De la mateixa manera que han incrementat les publicacions, també ha crescut l'interès del lector per aquestes temàtiques. Es tracta d'una tipologia de llibres que fins fa poc tenien un lector d'un perfil concret i força minoritari, i que en canvi ara és molt més transversal. Abans del procés, estem parlant de fins i tot l'any 2016-2017, els llibres de política tenien un públic molt reduït. Els últims anys, i sobretot a partir de 6 mesos, 7 mesos abans de l'1 d'octubre, més o menys quan ja fins al dia d'avui s'ha incrementat molt la venda. També els autors de temàtiques polítiques són conscients de les creixents necessitats culturals motivades per la situació actual. Així ho expressa l'historiador, periodista i activista Xavier Milian, un dels autors del territori que acaba de publicar el llibre El poder del poble, sobre els CDRs. La qüestió és que no només són llibres. En els últims mesos hi ha hagut una explosió de producció cultural, des de la música fins al teatre, fins i tot, la poesia, l'assaig. Només ens ha faltat les pel·lícules, però ja sabem que la nostra indústria cinematogràfica està a les beceroles encara. I jo crec que això respon al fet històric que estem vivint, no? Aquesta conjuntura històrica és la que ha generat un interès polític creixent i més participació activa per part de la ciutadania. Parlem ara de reivindicacions. Una cinquantena de tractors ha col·lapsat de nou la plaça Imperial Tàrraco per concentrar-se davant la subdelegació del govern. Unió de Pagesos reclama una aplicació justa de la política agrària comuna a Espanya, i és que consideren que cal abonar la coneguda com a PAC a pagesos sense ingressos agraris. És un frau, i que aquests diners s'haurien d'invertir en el sector. Reclamen, a més, el pagament just i equitatiu del producte cultivat. Lamenten que els costos de producció cada vegada són més elevats i que això provoca que les rendes dels pagesos se situin per sota de la mitjana de la ciutadania. Afirmen que l'última reunió amb el subdelegat no va servir per a res i que l'empobriment del camp és alarmant. El territori afecta especialment a la fruita seca. Els veïns de l'Eixample Platja a Cambrils no veuen amb bons ulls el model actual de contenidors de la brossa al barri. Des de l'estiu, els contenidors soterrats han donat pas als de superfície, una aposta que des del consistori es defineix com a més higiènica, però que no acaba de fer pes al pes al veïnat. Avui s'ha engegat una campanya de recollida de firmes per demanar un canvi. El canvi de contenidors de brossa al barri de l'Eixample Platja no acaba d'agradar al veïnat. És per aquest motiu que a partir d'aquest dijous s'ha posat en marxa una campanya per recollir firmes que demanin la substitució dels models actuals de superfície pels contenidors soterrats. L'associació de veïns posa de manifest la sèrie d'inconvenients que troben en aquesta situació. De bon dematí hi ha bosses de brossa a fora del contenidor. Aquests contenidors estan mal ubicats i són massa alts i tenen un disseny defectuós, ja que no es pot aixecar la tapa i llavors la gent no pot, amb les dues mans, aixecar la tapa, ficar la brossa dins o el residu dintre, no poden. La contaminació visual que afecta tot la gent que visitem aquestes places és una cosa inacceptable. Aquestes dues places s'han convertit en dos punts negres de la circulació viària de Cambrils, per, evidentment, per culpa de la falta de visibilitat que tenen els vehicles al circular per aquesta creuilla. Per la seva part, des del consistori aleguen motius d'higiene per defensar els contenidors de superfície i apunten que està prevista una obra que els faci més accessibles a tots els públics. El contenidor soterrat és antihigiènic. Quan me parleu de si tapa la visibilitat o no, és com si fos una qualsevol cantonada. Quan tu arribes a una cantonada i tens un edifici, l'edifici no el pots treure. Ara s'han de licitar les obres perquè hi hagi una plataforma, perquè la gent pugui accedir a aquells contenidors amb totes les garanties. I referent a que li costa aixecar, s'ha detectat, ja se li va dir a l'empresa, perquè sobretot quan parlem de rebuig, de poder posar uns pedals. Estan preparats i bueno, ja se va parlar i jo crec que no trigarem gaire en que aquests contenedors puguin tindre un pedal. La recollida de firmes s'allargarà durant un mes i els participants podran opinar tant si estan d'acord amb el model actual o per si del contrari prefereixen tornar al model antic amb els contenidors soterrats. Tot i així, la proposta final haurà de ser debatuda pels tècnics de l'Ajuntament i, si s'escau, l'equip de govern haurà de decidir què fer amb tot plegat.
Seguim a Cambrils. Veïns de la urbanització de Vilafortuny 2 denuncien l'abandonament d'alguns carrers, una problemàtica que pot arribar a provocar situacions perilloses per a la conducció i la circulació de vianants. Es queixen de la deixadesa del govern cambrilenc en el manteniment de la via urbana. Sots a l'asfalt, voreres impracticables, murs caiguts des de fa anys i papereres que s'han retirat i no s'han reposat de nou. Tot i així, valoren que l'enllumenat, malmès durant molt de temps, ha estat reparat o substituït per fanals nous. Per la seva part, l'Ajuntament es defensa dient que part d'aquesta urbanització segueix pendent de recepcionament. Envair el sentit contrari per evitar un clot a l'asfalt. És una de les perilloses accions que un conductor du a terme a l'Avinguda de Madrid a la zona de Vilafortuny 2 de Cambrils. Com aquest, són diversos els problemes estructurals del barri que es troba a mig recepcionar. Una situació que els veïns denuncien des de fa anys i, per tot plegat, reclamen mesures de millores urgents que dignifiquin aquest espai. Més enllà de l'estat de les vies de circulació, la problemàtica s'estén a les voreres, murs caiguts, papereres retirades sense substituir, una situació que consideren insostenible fora de les càmeres. Des del consistori aleguen que prop de la meitat dels carrers d'aquesta zona pertanyen a l'urbanització Urcavissa, no estan recepcionats per l'Ajuntament. Sempre això l'han portat a través d'administradors i els seus administradors són els que en les partides del que paguen els seus veïns doncs van reparant aquestes obres. Llavors l'Ajuntament és el que ha de ser previsor, ha d'estar al damunt, i bueno, mirem de tapar aquestes coses, aquests forats, i si un dia veiés que allò se marxava una mica del context de que les reparacions ja no es poguessin fer, doncs llavors hauríem de sí que hauria d'actuar a fer els carrers nous, però en contribucions. En aquests moments, els propietaris d'aquests habitatges es troben en procés de pagar les obres de renovació de la canalització de l'aigua, una iniciativa que en un futur a mig termini permetrà que el consistori s'encarregui de la gestió d'aquest servei. Els veïns estan pràcticament ja acabant amb l'empresa Com Aigua per poder fer totes les obres de les canalitzacions d'aigua. Amb això també milloraran molt, perquè també hi haurà una sèrie d'efectes que puguin tindre les voreres, que al ficar aquestes canalitzacions també li quedaran reparades. La burocràcia no posa les coses fàcils al veïnat, que veu com la zona continua tenint deficiències i l'Ajuntament no pot involucrar-s'hi més enllà d'accions puntuals amb contribucions especials en situacions que el govern local consideri que són perilloses. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Als esports coneixerem l'experiència de diversos universitaris reusencs que han participat en la 8a edició de l'UniRate. No s'ho perdin. Fins ara. Tres jugadors del Reus Deportiu Miró viatjaran a Suïssa per disputar la Copa de les Nacions. Són en Càndid Ballar, en César Carballeira i en Marc Julià. Es tracta d'un torneig que se celebra cada any a la ciutat de Montreux i que és conegut com la competició amistosa d'hoquei patins més important del món. Hi participen amb la selecció espanyola absoluta, on tindran una gran oportunitat de demostrar el seu potencial. Per a tres jugadors del Reus Deportiu Miró aixecar un títol aquesta temporada encara és possible. Càndid Ballar, César Carballeira i Marc Julià han entrat a la convocatòria d'Alejandro Domínguez, l'entrenador de la selecció espanyola absoluta d'hoquei patins, comptarà amb ells per disputar la Copa de les Nacions. És el torneig amistós més antic i alhora el més important del món, i Espanya el començarà amb força. Nos tocó un grupo con Portugal, Angola y Suiza. Y bueno, el rival más fuerte del grupo es Portugal, pero bueno, en los demás grupos también está Francia, Italia y Argentina, que llevan una selección bastante completa con los mejores jugadores que tienen y bastante difícil, la verdad. Viatjar amb la selecció espanyola absoluta és un dels majors reptes de la carrera d'un jugador d'hoquei patins. Ballar i Julià hi van convocats per primer cop aquesta Pasqua en un torneig que tindrà lloc el cap de setmana del 20 i 21 d'abril. Domínguez ha volgut unir per a l'ocasió a jugadors molt joves que poden arribar a tenir en un futur una llarga projecció dins de l'equip nacional. És una preparació pel Roller Games, diguem, crec que de potser dels convocats com a màxim un podrà anar al Roller Games, ja que és que ja tenen l'equip més o menys fet i intentarem donar-ho tot per intentar ficar les coses difícils a Alejandro. Una temporada en blanc per al Reus Deportiu Miró que pot deixar de ser-ho per a aquests tres jugadors. Espanya és el segon conjunt que més vegades ha guanyat a Montreux. Sí, no, a veure, si vas allà és una oportunitat per guanyar un títol, no? Jugues amb Espanya i vulguis o no, ets una de les favorites. Anem un equip molt jove, però un equip amb molta qualitat, no? Vull dir que
lluitarem per tot, sigui Portugal, Argentina, Angola, Suïssa, tots els partits els hem de competir. La competició d'Hockey Lliga s'aturarà aquell cap de setmana amb motiu del torneig. Un miler de nens i nenes s'han trobat al Parc dels Roquís de Reus. El circuit natural, ubicat a la capital del Baix Camp, ha estat l'escenari de la final nacional de cross dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. L'organització de l'esdeveniment i les característiques d'un indret únic han fet d'aquesta competició esportiva tot un èxit. Reus, ciutat d'escoles pioneres en l'organització de crossos escolars. Moltes d'elles s'han citat aquest cap de setmana a la final nacional de cross dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. Enguany, la capital del Baix Camp ha estat l'anfitriona d'aquest esdeveniment, acollint al Parc del Roquís un miler de nens i nenes de tot el país. Avui commemorem amb una final, però si no es fessin aquestes fases semifinals encara coll esportiu, avui no podríem fer això. Per tant, és molt important que les escoles, que cada vegada hi posen més esportistes amb aquests esports, doncs puguem tindre avui una final com aquesta. A la matinal hi han participat escolars de les modalitats de prebenjamí fins a juvenil. Enguany, amb una novetat a destacar, tant els nens com les nenes han recorregut les mateixes distàncies, 540 metres pels més menuts, 960 i 1.320 metres amb pujades, baixades i molta terra. Un indret inigualable a Catalunya per practicar aquesta disciplina. És un circuit que crec que en tota Catalunya no el trobarem, perquè sí que hi ha pujades i baixades, però és suau, al nen li agrada, corre amb terra, la terra està molt bé, i llavors crec que ja veuràs, si no ja valorarem, com valorem quan acabem, quan fem un acte d'aquesta manera, ja valorarem el que ens diuen els pares, però segur que la valoració serà molt bona. El Consell Esportiu del Baix Camp, juntament amb Reus Esport i Lleure, han fet possible les 18 curses que s'han disputat en aquesta jornada lúdico-esportiva. 12 universitaris reusencs, repartits en 6 equips, han participat a la 8a edició de l'UniRaid, una aventura de motor i solidària pel desert del Marroc, que ha recorregut al llarg de 9 dies més de 3.000 quilòmetres en cotxes de mínim 20 anys per entregar material bàsic per a les escoles. Així ens ho expliquen alguns dels protagonistes. Acaben d'arribar del Marroc després de recórrer més de 3.000 quilòmetres de ral·li solidari i asseguren haver viscut una aventura inoblidable. Al llarg del recorregut han passat per paratges inhòspits i poblats amb construccions molt precàries, però sobretot s'han trobat amb persones molt agraïdes i amb moltes ganes d'ajudar. Portes potser a lo millor 2 o 3 hores conduint i a lo millor no has vist cap carretera, només has vist camins i camins i terra i pedres, i al final al mig del no-res te trobes un poblat amb unes tendes de campanya o amb 4 xaboles. Veies la gent que venia, que se n'enterava tot el poble que estaves allà i et venien a demanar coses i allà és on ho vam acabar de repartir tot. Portaven bolis, llibretes i et venien nens petits a demanar-te un boli i tu li donaves encantat i allà va ser on ho vam acabar de repartir tot. Asseguren que la part més dura del desert ha estat passar pels rius de sorra, on alguns equips reusencs han tingut problemes mecànics dels vehicles. Anàvem al mig d'un riu d'arena, el cotxe anava tot el rato marxant del cul, ens va afluixar una mica les vibracions a la junta de la vaca, i llavors, clar, doncs, la vaca va sortir disparada. Nosaltres vam tenir un problema al motor, vam fer junta culata a la penúltima etapa, vam estar empoblats intentant arreglar el cotxe i veus la gent com és, com t'ajuda. Els participants asseguren haver crescut molt com a persones i, malgrat la duresa de la prova, afirmen que és molt recomanable. Tornaria a anar-hi perquè és que és espectacular, o sigui, tant els paisatges com la gent d'allí, com la gent que coneixes. I ho recomano molt si sou fans del motor i de l'aventura, perquè és una aventura realment. Et fa veure moltes coses que aquí no veiem i no som conscients del que tenim. Vivim molt bé aquí, sincerament, i bé, una experiència molt, molt, molt bonica i inolvidable, una experiència inolvidable. Once again, but it depends. What I do with freedom faded by. La Biblioteca Central Xavier Amorós de Reus ha acollit la presentació de la nova novel·la de Maria Lluïsa Amorós, Berenar sota les moreres, una obra d'aprofundiment psicològic en què 4 amigues de la infància es retroben 40 anys després. Una novel·la en què la realitat i la ficció van unides de la mà.
Sota les gruixudes moreres d'un jardí reusenc, quatre amigues de la infància retroben, després de dècades sense veure's, fent balanç de les seves vides. Una novel·la amb un fort component psicològic en què el lector serà partícip dels secrets que s'amaguen al darrere de cadascuna d'elles. És una novel·la d'introspecció, una novel·la psicològica, una novel·la de monòleg interior, una novel·la en la qual, ja us dic que el lector coneix molt la vida d'aquestes dones, però entre elles, segons què, s'ho amaguen una mica, no? Una novel·la en què ficció i realitat van lligats de la mà i és que, malgrat que els personatges són imaginaris, l'obra compta amb molts espais reals i fets històrics de l'època. Hi ha situacions de llocs i de vivències reals, però els personatges són ficticis, els personatges són imaginaris, són creats per mi i llavors doncs, elles, aquestes dones i tots els altres personatges que surten, es van formant a mesura que es va desenvolupant la novel·la. Sent fidel als seus orígens, Amorós ha desenvolupat una història en què Reus i continua estant molt present. Un berenar sota les moreres en què a través de la nostàlgia i la tendresa s'evidencia el pas de la vida i el temps. I amb l'apartat cultural posem el punt final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem aquest vespre amb les notícies. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que acabem de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres i durant el cap de setmana patirem una pujada dels termòmetres, encara que la setmana que ve baixaran. Demà tindrem un dia amb un cel completament assolellat. El vent bufarà feble de component nord-oest, amb cops entre 10 i 20 km per hora.